Són molts els col·lectius i entitats que han vist alterada la seva activitat habitual amb l'esclat de la pandèmia del coronavirus. A Banyoles, les guerrilleres del Ganxet acostumen a sorprendre els ciutadans i ciutadanes amb muntatges espectaculars amb els que vesteixen elements i indrets emblemàtics de la ciutat, coincidint amb dates assenyalades. És habitual que les creacions d'aquest grup de dones vegin la llum per Nadal, per Carnestoltes o per l'exposició de flors. Amb el confinament que hi ha vigent ara mateix, és inviable que puguin dur a terme cap gran acció al carrer, però l'entitat ha volgut ser present igualment en una diada tan especial i significativa com la de Sant Jordi. Per això han penjat el seu drac amb el cavaller i la princesa al bell mig del barri de la Vila Olímpica, concretament al Passeig de la Generalitat. Una iniciativa espontània que ha sorgit de la unió que s'ha creat entre els veïns del barri durant aquestes setmanes de confinament. El tercer quart dia de confinament, perdó, van començar a cantar i surten cada dia a cantar. I bueno, doncs s'ha fet una unió, no? Amb això que es diu que els veïns s'han unit, doncs exactament, el confinament ha fet això, que ens uníssim. I aquest cap de setmana vam dir que havíem de celebrar, fer alguna cosa per Sant Jordi. La figura ben visible des de tots els angles ha tingut molt bona acceptació i, de fet, els veïns ja se l'han fet seva. Al mateix temps, les guerrilleres del Ganxet han reciclat algunes roses que els havien sobrat del muntatge de l'any passat quan van cobrir el balcó de l'Ajuntament de Banyoles i n'han fet garlandes que han repartit entre els veïns i que donen ambientació i un toc de color als habitatges. Malgrat ser una acció clarament vinculada a Sant Jordi, la intenció és que el drac es quedi instal·lat en aquest indret almenys dues setmanes més.